Divendres, dia 22, es farà l'apertura de l'exposició sobre aqueductes històrics al territori valencià. Serà a les 7 de la vesprada en la Casa Gran. Passejada cultural al monestir de Simat de la Valldigna, dissabte 23, eixida a les 8 del matí i tornada a les 2 del migdia. El monestir de la Valldigna va ser fundat el 1298. L'arquitectura del monestir de la Valldigna i la lectura que avui encara podem fer de les seues importants restes expressen en tres etapes constructives els millors moments del seu esdevenir. Dissabte, dia 23, a les 6 de la vesprada, tindrà lloc l'exaltació de Junta Local Fallera 2019-2020. La presentació tindrà lloc a la Casa de la Cultura i serà retransmesa en directe per Telepobla. Dissabte 23 de novembre, a les 6 de la vesprada, concentració en la corporació per a replegar la imatge de Santa Cecília i fer l'ofrena al monòlit de la plaça Juan Lázaro. Seguidament es celebrarà una missa en honor a la patrona. Matí cultural commemoratiu del 25 de novembre, diumenge a les 10, en la Casa Gran, Susana Gisbert, fiscal especialitzada en violència de gènere, feminista i escriptora, ens farà unes reflexions sobre la violència de gènere, de la toga a la literatura, i ens presentarà la seva novel·la Remos de plomo. Després d'un cafè, continuarem el matí amb Cançons de dona i terra, de la cantautora Eva Gómez, acompanyada de Laura Miñarro. Diumenge, la Corporació Musical de la Pobla de Vallbona oferirà un concert amb motiu de la festivitat de Santa Cecília, patrona de la música. Serà a les 12 en la Casa de la Cultura. Continua obert el termini de presentació de targetes de Nadal. L'alumnat d'Educació Infantil i Primària empadronat a la Pobla podrà participar en el tradicional concurs de targetes nadalenques. Totes elles s'exposaran del 13 de desembre al 7 de gener en la sala d'exposicions de la Casa de la Cultura.